Per què barrar un negoci seica per a possibilitat de cedir-lo e evitar d'aguesta forma eth son barrament era aperta de llocs de treball? Aguesta hi era qüestió que sé que eth programa Reempresa, que deja ha arribat en a Val d'Aran. Aguesta iniciativa fomenta la continuïtat d'enterpreses que són viables econòmicament e que volen passar eth testimoni. A comptar dera sua naixença, en l'any 2011, el balanç de Reempresa en Catalunya ha estat força positiu. El servei de reempresa està en marxa des de finals del 2011. Des de llavors hem vist que hem anat tinguent un creixement exponencial. Actualment hem intermediat en la cessió de negocis de més de 2.400 reempreses d'èxit, que si sumem els diferents de preu de cessió pagats per aquests traspassos sumen una inversió induïda de més de 114 milions d'euros que s'han generat aquí a Catalunya i el salvaguardar més de 6.000 llocs de treball, que no són pocs. Addelà, el projecte de Reempresa s'ha recebut amb força d'il·lusió en a Val d'Aran. La Reempresa és un sistema que pensi que és força interessant a la Val d'Aran. A la Val d'Aran és una zona que hi ha molta variabilitat d'empreses, o sigui, hi ha molt de moviment econòmic i que, per tant, pot funcionar aquest sistema que ja hi ha anys que funciona en el resto de Catalunya i en la Val d'Aran no avui en delegació, en aquest moment ja l'hauram. A partir d'aquí, el que se tracta és que les empreses no barren. Reempresa neix a tau amb l'objectiu d'ajudar a tant les persones interessades en cedir el son negoci com les interessades en reemprendre en tot met en marxa una enterpresa. Un servici d'assessorament, investigació i estudi des diversi casi que hi pugui haver. Addelà Reempresa és un servici totalment gratuït. Darà seguretat i transparència a les persones que la vulguen traspassar i també a les que se la vulguen quedar. O sigui, si ho és gratuït, és totalment transparent. Per tant, no hi ha interès econòmic com pugui haver en una empresa que hagi interès en llogar el local o traspassar i quedar-se una comissió, etc. Aquest interès econòmic no hi és. En aquest sens, totes les persones interessades en servici podran apropar-se al Consell Generau d'Aran, on seran atengudes per a persona responsable en AE. Assessorament inicial, on tant excedent com l'emprenedor, per a seu, ens dirà el que ha, el que vol obtien en nosaltres, ens metrem en conjunt amb la seu de Lleida, a més treballarem conjuntament en dar-li un resultat. Després d'aquesta presentació oficial en Viella, el projecte Reempresa ja és en funcionament en el nostre país.